Bon dia, treballadors i treballadores públics i públiques, alcalde, regidors i regidores, cornellanencs i cornellanenques, poble de Cornellà. En primer lloc, volíem fer una referència a qui no pot estar gaudint, i diem gaudint, d'aquest acte d'una manera còmoda, i volem que tothom miri i reflexioni sobre el que tenim aquí, ara mateix, que no són les millors condicions per seguir aquest ple, i pensem que és de rebut explicar per què això succeeix. Aquest grup polític va sol·licitar que aquest ple de Constitució es fes en un altre espai. I ens preocupa no tan sols la resposta, que és pur exercici de poder sense justificar, sinó la pitjor expressió del que ve essent una visió molt particular del PSC a Cornellà. Separar el poble de la institució. Volem que el PSC reflexioni i que tingui clar que quan hi ha una resolució té un caràcter administratiu i no es pot justificar d'una manera arbitrària. Per tant, ens hagués agradat que aquest acte de Constitució s'hagués fet en les millors de les condicions i, evidentment, si nosaltres estiguéssim a dia d'avui governant, no serien aquestes les condicions que tindrien els nostres veïns i les nostres veïnes. Cornellà en Comú, Crida per Cornellà, hem presentat candidatura a l'alcaldia perquè són la segona força política. Perquè, a més, tenim un programa totalment oposat al que ha significat la gestió de governs municipals en els darrers 28 anys. Nosaltres no hem fet, els que estem aquí, la majoria política institucional abans, però portem anys, alguns dècades, alguns fins i tot 4 dècades, lluitant fora de la institució. I ells i les més joves hem dit d'una manera molt clara que ens suposaven abans d'entrar a la institució a les polítiques neoliberals, no únicament dels ajuntaments, sinó de qui realment mana, de la troika, i evidentment és el que nosaltres continuarem fent ara. Però sobretot volem ser una expressió clara d'un programa alternatiu que doni resposta a les necessitats dels cornellanencs i de les cornellanenques, alhora que sigui de ruptura amb el sistema. Ens hem cansat de dir que nosaltres no pactaríem amb el PSC, i ho tornem a dir, però no perquè sigui el PSC, sinó pel que suposa el PSC a Cornellà, que és la implementació de les polítiques neoliberals. Ens permetran que ens estenguem més en la intervenció, és la primera vegada que aquesta candidatura té presència a la institució, però creiem també fonamental fer un breu repàs, no ens donaria temps ni en 12 o 13 hores a fer un repàs complet, d'alguna de les essències del que ha estat aquesta implementació del model neoliberal a través dels governs municipals. Polítiques d'especulació, vendre allò que és públic i per tant de tots i totes dels que estem aquí a interessos privats, fonamentalment les grans constructores. Volem preguntar d'una manera molt clara, quan s'acabi de vendre el darrer terreny municipal, d'on farem el pressupost? Volem preguntar també, com gestionarem aquesta ciutat amb més habitatges? Continuem preguntant, com preservarem aquesta ciutat perquè no col·lapsi urbanísticament? Segurament no hi ha respostes senzilles, però nosaltres tenim una resposta prèvia, que no és necessari vendre tot el patrimoni col·lectiu perquè això significa que no tenim futur. Polítiques també, i nosaltres ho diem amb noms i cognoms, de portes giratòries. En aquest ple hem tingut un regidor responsable d'urbanisme que després de la instal·lació d'un dels grans clubs de futbol de l'estat espanyol en aquesta ciutat va passar a ésser vicepresident econòmic d'aquesta entitat. Ens hagués agradat que es demanés disculpes d'una manera molt clara, no des del govern sinó des del PSC, per un dia tenir aquí un regidor d'urbanisme que s'instal·lés en aquesta ciutat un club de futbol d'aquestes dimensions i que l'endemà aquesta persona, no l'endemà sinó un temps després, fos el vicepresident econòmic de la mateixa. Això són les portes giratòries i que s'han desenvolupat a Cornellà. Volem, això sí, pensar que això no té res a veure amb el fet que aquesta entitat no pagui l'IAE i l'IBI des de 2 anys i que tingui un deute amb els cornellanencs i les cornellanenques d'1.400.000 euros. Centralitat econòmica en els centres comercials. No es pot parlar de que es defensa el petit i mitjà comerç i alhora facilitar al màxim que aquesta sigui una ciutat col·lapsada de centres comercials i d'hipermercat. I sisplau,
que ningú faci demagògia. Els centres comercials i els hipermercats no generen ocupació. Generen ocupació el primer dia que s'instal·len. A l'endemà, tots els estudis ens expliquen d'una manera clara que el que fa és destruir ocupació i destrueix l'ocupació del petit comerç i del mitjà comerç i substitueix l'existent per precarietat laboral. Evidentment, si fos a l'inrevés, Cornellà no seria una ciutat amb un 16% de desocupació estadística i amb un 20% de desocupació real. I volem recordar que aquesta és una ciutat que té 2.300 persones per sota del llindar de la pobresa. Coneix el que serà o el que és el nou alcalde i el que serà el nou equip de govern, que en aquesta ciutat hi ha persones que per menjar busquen a les escombraries? Ho sap? Sap el nom i els cognoms d'alguna d'aquestes persones? Nosaltres, evidentment, sí. I no pensem que això sigui una qüestió menor, sinó una qüestió fonamental. 2.300 persones per sota del llindar de la pobresa. L'altre gran paradigma dels governs municipals, gestió privada dels grans serveis públics. Abans feia referència que potser no coneixen el nom de ninguna de les persones que busquen les escombraries per poder menjar, però segurament coneixen el nom de l'empresa que a partir de l'octubre gestionarà les nostres escombraries. No és possible que un partit socialista encara gestioni amb el model neoliberal, amb el model de les subcontractes i que en plena crisi podem, aprofitant la gestió directa per crear ocupació, es continuï optant per les contractes de les grans empreses que no els preocupa per res els serveis públics i que l'únic que els interessa és el guany, el benefici. I ens preocupa a més quan fem una gestió de privatització en les escoles bressols, el 50% de les escoles bressols d'aquesta ciutat, amb una empresa que a més és titularitat d'un senyor que va ser candidat del PSC. Parlaven abans de postes giratòries, però ens preocupa molt més que no únicament que sigui o que hagi estat membre del PSC, sinó que és una empresa que té un llarg recorregut de vulneració de drets dels treballadors i les treballadores i d'incomplir drets laborals dels treballadors i de les treballadores. Obres faraòniques que no responen a les necessitats. No és possible que per una banda tinguem a clubs esportius que tenen totes les dificultats per coordinar les seves activitats i que tinguem grans centres d'esport infrautilitzats. El problema no és tant que ens faci perdre 4 milions d'euros, que podria ser un problema. El problema, sobretot, és que està infrautilitzat. L'altre podria ser la millor de les inversions, però això no és possible. I per últim, en aquesta pinzellada, encara volem recordar que aquest també és l'alcalde, ell diu ara que no es va oposar, o més ben dit, que no va estar a favor d'Eurovegas, però és l'alcalde i el partit que serà de govern que no es va oposar a Eurovegas. I el que això significava per aquesta la nostra ciutat, un model de precarietat, d'economia de casino, de ludopatia i de drogues. Nosaltres no creiem que l'Ajuntament hagi de ser un mer gestor de polítiques que distric la Troika i desenvolupa el govern espanyol a través del PP i el govern de Convergència i Unió a través de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres volem que serveixi l'Ajuntament per defensar els drets i les lluites dels nostres veïns i de les nostres veïnes. Alhora, no deixarem ni un respir per tots aquells i aquelles que vinguin a fer polítiques racistes i de persecució religiosa. I també diem d'una manera molt clara que ningú jugui amb allò tan íntim com la nostra llengua o les nostres llengües, que no s'enfrenti als cornellanencs o a les cornellanenques per les llengües que parlen, és una qüestió fonamental de convivència. Són igualment conscients que la institució municipal té imposada tota una sèrie de limitacions legals, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic. Són plenament conscients, però nosaltres ho diem d'una manera molt clara. Si el que determina és que la legislació imposa la política i no la política imposa la legislació, això no és democràcia. Per tant, nosaltres preservarem els interessos col·lectius abans d'aplicació de normatives que puguin ser restrictives de drets. Tenim també, d'una manera molt clara, un programa d'acció institucional que volem continuar desenvolupant amb el poble de Cornellà i que volem continuar construint amb la resta de forces progressistes i d'esquerres de la ciutat. Fem una crida clara a Esquerra Republicana de Catalunya,
a Iniciativa de Catalunya, a Esquerra Unida Alternativa, mà estesa per lluitar i per construir un altre Cornellà, i també fem una crida als militants i les militants honestos i honestes del PSC, que n'hi ha, per suposat que n'hi ha, i als milers dels votants que té el PSC a Cornellà, perquè si ells i elles són socialdemòcrates, el PSC és neoliberal. Nosaltres també diem, no llancem discursos buits de democràcia, de participació, d'igualtat, de feina, sinó mesures concretes per l'acció i la gestió. Què plantegem? Pla de xoc contra la pobresa. Primera qüestió, no podem ser uns responsables polítics compromesos amb la nostra localitat si no acabem amb que es passi gana, amb que no es tingui un habitatge digne o fins i tot amb que no es tingui roba digna. Nosaltres plantegem també a nivell municipal creació de feina i que ningú ens digui que no és possible gestionar els serveis essencials de manera directa. Això des d'un punt de vista legal no és cert. Plantegem remunicipalització de totes les activitats gestionades de manera privada per generar ocupació, perquè això és possible i fins i tot hi ha ajuntaments on governa el PSC on s'està fent. Serveis públics amb gestió pública i dient també d'una manera molt honesta, digui el que digui l'Arsal, i coneixem perfectament el que diu l'Arsal i la implicació jurídica que pot tenir el seu no compliment o una interpretació diferenciada de la mateixa. Dret a decidir-ho tot, democràcia i participació. Fent ara mateix una crida a tots els grups polítics per modificar el ROM. Difícilment podem parlar de democràcia i participació si no fem una aposta clara per la modificació del ROM existent. Habitatge, no necessitem més construccions, necessitem rehabilitar, necessitem un parc públic de lloguer social i la limitació de l'especulació dels bancs. Drets civils, s'ha d'implementar a nivell local la llei contra l'homofòbia i un programa per la igualtat de gènere i contra el racisme. Per cert, no acceptarem ni la insígnia ni l'agulla que ens lliura perquè entenem que en ple segle XXI no es pot donar un regal diferenciat pel fet de ser home o de ser home. Per tant, la tornarem, l'agraïm, però la tornarem, però pensem que no és una pràctica ni legal en aplicació de la llei d'igualtat ni coherent en el que significa el segle XXI i la igualtat de gènere. Implicació també en la cultura i l'esport autogestionat. Assessorem, però no intervenim, sisplau. No dirigim que s'autogestionin. Mirem simplement el que signifiquen els espectacles que hi ha a l'auditori i el que bé signifiquen els darrers anys, el tot de cor, el jazz and beer o el que ara significarà segurament el barretina. O per exemple també el nou de Trinquis. Mirem dos models de fer, un des del poble i un altre dirigit des de la institució. Hauríem de parlar també, i amb això acabo, de memòria històrica, però per acabar de traslladar el nostre programa crec que el millor és no parlar de memòria històrica sinó fer una pràctica de memòria històrica. Nosaltres no volem apropiar-nos de cap moviment polític, de cap partit polític, de cap lluita, però això no significa que renunciem a tenir referents de ciutat. Segurament trobarien en la nostra candidatura companys que tenen referents comunistes, socialistes, ecologistes, anarcosindicalistes, diversos ideològicament. Milers de noms i de persones d'aquesta ciutat que s'han caracteritzat per lluitar contra el feixisme i pels drets de la classe treballadora. Únicament em referiré a una persona, perquè de que tingui coneixement aquest grup no se li ha fet encara cap reconeixement institucional. Josep Maria González i Vera, representant del Comitè Revolucionari de Cornellà. Va ser el màxim responsable polític en el moment en què aquesta ciutat tenia una caracterització més revolucionària i per això una gran persona, com ho deien tots els veïns i totes les veïnes, va ser afugejat al Camp de la Bota el 29 d'octubre de 1939. Nosaltres demanem que aquesta institució tingui el reconeixement necessari per una persona que va perdre la seva vida, li van treure perquè va ser també representant de Cornellà. Podrien continuar i volem això sí recordar de manera col·lectiva als treballadors de la força i el 40 aniversari que tindrem aquest any d'una lluita exemplar en aquesta ciutat i que expressa la major dignitat possible dels nostres veïns i veïnes. Aquesta és la nostra història, la que ens demostra que els cornellanencs i les cornellanenques no tenim límits, que en sent els més explotats i les més explotades vam ser i serem
els que més van lluitar. Si ara fa gairebé 40 anys que vam acabar amb el neoliberalisme, amb el franquisme, ara comencem el camí per acabar amb el model neoliberal. Visca Cornellà!